Hola, soc l'Àlex del restaurant La Vaquita d'aquí de Sitges i us vull oferir un menú de calçots sense límit. Fantàstic, eh? El calçot sense límits, de primer tenim amanida, embotit, els formatges fosos a la pedra, una bona fideuà típica de Vilanova, el pa torrat amb els tomacons i després els calçots sense límit. Després tenim la carn o peix i després el postre. Increïble! Tenim la salsa romesco, que la fem nosaltres, i el chimichurri per la carn. Us agrairem que vingueu i moltes gràcies per escoltar-me.